Dos parelles, amors equivocats i un dolent. Fins aquí arribava William Shakespeare amb el somni d'una nit d'estiu. Però i si a més hi barregem rimes, un DJ, breakdance i art del carrer? Doncs que ens quedarà Dreaming and Rapping, un espectacle que ens porta a la companyia Teatre Obligatori. Mira, Madelman, busca't una nina inflable, passa de versos de rimes inflamables, somies vol desig incontrolable. Després de passar pels instituts del SUI i Pla Marcell, la platea del Centre Cultural anava plena de joves de secundària. Una tasca de promoció que ha estat possible gràcies als 15 ambaixadors culturals dels diferents instituts del poble. Cardedeu ha estat el quart poble en acollir aquest espectacle durant la seva gira iniciada a principis de març. Aquest musical, en un bon principi, estava recolzat econòmicament pel Festival Shakespeare de Mataró, però es van veure obligats a tirar endavant amb aportacions de col·laboradors a través de la plataforma Verkami, cosa que ha resultat ser un èxit rotund. Rapejant va ser la forma en què els tres membres de la companyia van rebre els alumnes de l'Institut Pla Marcell. L'objectiu era promocionar l'espectacle entre els joves, ja que és un espectacle especialment adreçat a aquest tipus de públic, i més, amb l'estil en què es van presentar al Centre Cultural de Cardedeu. A l'Institut van fer una mostra de ball i una mostra d'una baralla d'amor entre dues noies, en aquest cas, les protagonistes de l'obra. Abans de finalitzar, però, es van fer unes preguntes relacionades amb el món del hip-hop als alumnes de l'institut. Amb aquestes preguntes, es van regalar 6 invitacions per a l'espectacle.